Les 13 accions solidàries dels 15ens Campionats Mundials de Natació. Primera, l'aigua, un bé escàs que cal conservar. Amb motiu del Dia Mundial de l'Aigua, es van realitzar una sèrie de vídeos per tal de conscienciar la població de la importància de l'aigua al nostre planeta, l'obligació de compartir-la i la necessitat de preservar-la. Compartir. Preservar. Segona, els drets dels nens a saber nedar. Amb motiu del programa Ja Nedo de l'Ajuntament de Barcelona, es van elaborar 5 vídeos on es mostra la relació dels nens amb l'aigua en diferents etapes. A través d'entrevistes a professionals experts, assistim als diferents esglaons d'aquest recorregut: la matronatació, aprendre a nedar, la competició i el camí professional. Aprenentatge, oportunitats. Tercera, Repte Barcelona 2013. És una iniciativa per a tots aquells aficionats a la natació majors de 55 anys que podran comprovar les seves aptituds i les seves condicions físiques en aquest esport. El programa té una durada de 9 mesos i ja compta amb més de 1.000 participants inscrits en un total de 166 instal·lacions repartides per arreu del territori. Esforç, superació. Quarta, mulla't per l'esclerosi múltiple en Barcelona 2013. Col·laborant amb la Fundació per l'Esclerosi Múltiple, els Mundials de Natació s'adhereixen a aquest projecte, que se celebra cada any amb l'objectiu de recollir fons destinats a la investigació i suport d'aquesta malaltia. Enguany, aquesta activitat es durà a terme al Palau Sant Jordi, dins del marc dels Mundials de Natació. Solidaritat. Investigació. Cinquena, sumant capacitats. La tipografia creada per l'Anna Vives s'utilitzarà en els Mundials de Natació i serà una part important de la decoració de totes les instal·lacions. Ja s'utilitza per als logotips del programa Repte BCN 2013 i el Ja Nedo, així com en el dorsal del Mundial. A més, s'ha fet un conveni amb la Fundació Itinerarium, on s'ha posat a la venda una tassa solidària amb el logotip Planet Water amb aquesta tipografia. Perquè el planeta Aigua també suma capacitats. Integració, oportunitats. Sisena, teaming, entrada social. El teaming és una iniciativa de microdonacions, mitjançant la qual aquells aficionats que comprin les entrades dels Mundials online podran col·laborar en 3 projectes de Càritas, UNICEF i Creu Roja. Els 3 projectes són, respectivament, Com peix a l'aigua, dirigit a nens en risc d'exclusió social; Esport per al desenvolupament, adreçat a les escoles de Sud-àfrica per tal de protegir els infants de la violència, l'abús i l'explotació; i Atenció a la infància en situació de vulnerabilitat, per donar suport extraescolar als nens de Barcelona en situació de risc. Solidaritat, protecció als infants. Setena, Planet Water Village, un espai per a tothom. El comitè organitzador dels Mundials de Natació ha posat a disposició de les entitats socials de Barcelona un estand a la zona de Market Street per tal de donar-se a conèixer i promoure les seves activitats. Sota el lema de Barcelona Inclusiva, cada dia hi participarà una entitat diferent. Diversitat, activitats. Vuitena, BCN 2013, oportunitats als centres de treball. Els Mundials de Natació estan compromesos en oferir col·laboració a col·lectius de diferents àmbits. Per exemple, ha encarregat les tasques de manipulació de tots els productes de marxandatge al Centre Ocupacional del Baix Cinca, Fraga, que dona feina a persones amb discapacitat intel·lectual. Així mateix, el càtering dels campionats el gestionarà la Fundació Futur, que ajuda a persones amb risc d'exclusió social. D'altra banda, la llibreta i el còmic del Shop ja s'han imprès al Centre d'Iniciatives per a la Reinserció. Compromís. Integració. Novena, el planeta Aigua amb vehicles eficients. Tots els desplaçaments que el comitè organitzador hagi de fer durant els Mundials es faran amb l'empresa Taxis Ecològics. Es tracta d'una empresa compromesa amb la sostenibilitat i composta principalment per vehicles híbrids, que combinen el motor elèctric i el combustible. A més, són vehicles reciclables, silenciosos i ràpids. Responsabilitat. Eficiència energètica. Desena, el planeta Aigua sobre rodes. Per tal de disminuir les emissions de CO2 i d'altres gasos que contaminen la nostra atmosfera urbana, els Mundials de Natació utilitzaran bicicletes elèctriques abans, durant i després dels campionats per fomentar aquest tipus de vehicles. Ecològic. No contaminant.
Onzena, fàcil accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda. Des dels Mundials s'ha treballat per eliminar totes les barreres arquitectòniques de les instal·lacions perquè hi puguin accedir aquelles persones amb mobilitat reduïda. Accessibilitat, compromís. 12. Voluntaris solidaris. El voluntariat sempre ha estat un factor clau en qualsevol esdeveniment esportiu. Entre els nostres voluntaris hi ha persones amb discapacitats físiques i psíquiques, però també persones que han de fer treballs voluntaris per a la comunitat com a conseqüència d'una sentència. Aconseguim d'aquesta manera que el nostre voluntariat sigui una eina de sociabilització i integració entre tots els col·lectius que en formen part. Reinserció social. Integració. 13. El cupó de la sort. Gràcies a un conveni de col·laboració, els Mundials de Natació comptaran amb un cupó commemoratiu de la ONCE, la finalitat del qual serà vincular la imatge d'aquests campionats als valors de la institució. El sorteig, que es durà a terme el 21 de juliol, té com a lema «La sort és a l'aigua» i s'emetran un total de 5 milions de dècims amb la imatge impresa de l'Èrika Viraécija. Integració. Suport.